M'agradaria començar amb unes paraules de record a Nacho Guillén, un company que es deixava la setmana passada, una persona que es deixava sobtadament i que s'estimava esta casa i que va lluitar fins a l'últim dia acompanyant-nos en totes les mobilitzacions. De cara a la mobilització de demà, crec que és més necessari que mai que dins de les mobilitzacions que estem portant en esta casa per a defensar els nostres llocs de treball i els drets dels treballadors i el futur de Ràdio Televisió Valenciana, demà sigui una participació massiva en la vaga general. Més encara després de veure la patètica reunió que tinguérem ahir amb López Jaraba, una persona que ens va demostrar una vegada més la falta de sensibilitat cap als treballadors i cap a l'empresa. Una reunió absolutament frustrant en una gent que els importa una merda esta empresa i l'únic que els importa és el seu cul. Ells van dir que van a continuar endavant en l'ERO, passe el que passe, i només la nostra mobilització el pot parar. Només nosaltres el podem parar. Per això la vaga de demà és necessari que siga un èxit. Van dir que la decisió de reducció de personal és inexorable. Només nosaltres el podem parar. Hem presentat una denúncia contra José López Jaraba per al cas Quintela per malversació de fons públics. La denúncia ja està en el jutjat de Paterna. No mos ha de vèncer la por. Aquelles persones que no se'ls hagi comunicat els serveis mínims, que només són aquelles persones que treballen en els informatius als que se'ls pot comunicar, no han de vindre a treballar. Els becaris no han de vindre a treballar. El substituir a un treballador en vaga és il·legal. Per tant, ningú ha de fer la feina d'un company que vulgui fer el dret a vaga, exercir el seu dret a vaga. Tampoc l'empresa ha de canviar horaris. No accepteu canviar horaris. Això és il·legal. L'empresa està fent tot el possible en gravacions, en coses per a que no es note. Nosaltres no els ho hem de facilitar. El comitè d'empresa estarà a partir de les 6 del matí a la porta d'esta casa i els treballadors, tots aquells que pugueu i tots els que tingueu ganes de participar de forma activa, i a partir de les 7:30 vos animem a unir-vos a la porta de les instal·lacions, en els torns on estarem al comitè d'empresa, per a que vos sumeu a participar aquells que pugueu de forma activa. Si tingueu una participació activa i massiva en la manifestació de la vesprada en defensa, en contra de la reforma laboral, que en esta empresa és especialment sagnant perquè pot facilitar que iscan treballadors al carrer. Algú ha d'assumir la seva responsabilitat, la política, la penal o la que siga. Això no pot ser un comportament impune d'aquestes persones. Així que esperem, confiem en la justícia, confiem en els jutjats de Paterna, anem a esperar, anem a veure si el jutge estima que hi ha delicte, si hi ha delicte del senyor Jaraba, si hi ha delicte del senyor Quintela o si hi ha delicte del que siga. El que no pot continuar passant és que nosaltres siguem els únics responsables del que passa en esta casa. Estos senyors volen tirar-nos al carrer, però nosaltres volem que algú acabe en la presó, encara que siga per acompanyar al senyor Sanz. Ànim i endavant!